Molt bona tarda i benvingudes a totes a la tercera sessió del cicle Hipàtia, que, com sabeu, organitza el Fòrum Hipàtia. Aquesta plataforma formada per un total de 24 entitats i associacions feministes que lluitem plegades per la igualtat real i efectiva entre dones i homes. El Fòrum Hipàtia és un espai de reflexió, un espai de pedagogia feminista, una àgora per tal de posar la igualtat i la paritat a l'agenda de polítics, institucions, societat, empreses, per reclamar aquest canvi tan necessari. I és molt necessari, sobretot ara, no? Després d'aquesta pandèmia, en què la igualtat ha reculat una mica, segons diuen els estudis. És per això que el Fòrum Hipàtia, que vam celebrar el 8M aquest any, doncs en aquesta edició, aquesta tercera edició, vam plantejar la celebració d'aquest cicle Hipàtia, perquè vam considerar que no val parlar dels drets de les dones només el Dia Internacional de les Dones. I per això estem aquí avui, en aquesta tercera sessió del cicle Hipàtia, centrada en drets humans i interseccionalitat. El panell està organitzat per l'associació For Gender Sil, que forma part del Fòrum Hipàtia, i en concret per la seva presidenta, la Marta Macías Quesada, que també és directora de CUP for Equality. Ella és advocada i consultora en igualtat de gènere. Introduirà la sessió i també us presentarà la resta de ponents en aquest excel·lent panell que tenim avui aquesta tarda. Però abans de donar-te pas, Marta, demanar-vos, només recordar-vos una mica les instruccions. Si us plau, micròfons apagats i així garantirem la qualitat de so de la sessió. I comentar-vos també que al final de les intervencions hi haurà un espai per fer preguntes als ponents i bé, les preguntes les podeu fer ja sigui pel xat o bé intervenint de paraula. A vegades són poquetes, per tant és més agradable i més proper fer-ho de paraula, obrint micro i càmera. Doncs ara sí, Marta, moltíssimes gràcies i, sisplau, endavant. Hola, moltíssimes gràcies, Neus, per convidar-nos, a l'Anna Mercader, també a la presidenta, per convidar-nos avui a poder fer aquest cicle Fòrum d'Hipàtia i poder contribuir amb aquests debats que ens fan més fortes i que ens empoderen també col·lectivament. Avui el cicle del Fòrum Hipàtia, com tu deies, és sobre drets humans i interseccionalitat. No és un tema fàcil, la interseccionalitat s'interpreta de moltes maneres diferents i, per tant, avui el fet que ens acompanyin aquestes tres expertes ens ajudarà molt, estic segura, a resoldre el que és l'enfocament interseccional dintre de la interpretació dels drets humans, de la Declaració Universal de Drets Humans, però també en concret del que és la interpretació dels drets humans de les dones. Ens acompanyen tres grans dones, tres expertes en polítiques d'igualtat, que les presentaré a continuació, però en tot cas els seus noms són la Sara Cuentas Ramírez, la Lourdes Mourelo Marón i la Tona Gusi Amigó. Per tant, moltíssimes gràcies a les tres per acompanyar-nos avui i perquè ens pugueu explicar a cada una de vosaltres, des del vostre àmbit d'expertesa també, com aplicar l'enfocament interseccional. En tot cas, la introducció del tema que avui tractem és perquè, malgrat tenir una Declaració Universal de Drets Humans tan completa, que a més hi ha 4 sistemes internacionals de drets humans, el que és aquest entès, que és universal perquè està dintre del marc de Nacions Unides, i els altres 3, que són regionals, tant a Europa, Amèrica com l'Àfrica, amb els seus òrgans corresponents a desenvolupament per cada un d'aquells països que estan adherits a aquests 3 sistemes de drets humans ens assegurin la garantia. Com és que malgrat aquests tractats internacionals continuem visquent les dones amb un pla de desigualtat i que la igualtat no acaba d'arribar. També recordar que en els últims anys, des que es va aprovar la Declaració Universal de l'any 48, sobretot en aquestes últimes dècades, s'han aprovat i s'han elaborat més de 30 tractats internacionals que el que han fet és revisar i arribar a col·lectius de persones i a dones en general, també a la infància, per poder tractar d'una manera més específica el dret a la igualtat i com tractar també el desenvolupament i l'aplicació dels drets universals, perquè amb els sistemes generals dels drets humans no ha estat suficient. I tot això és perquè la interpretació, nosaltres sempre defensem que la interpretació de la Declaració Universal de Drets Humans
ha tingut sempre una mirada molt androcèntrica, no? Aquesta mirada de no tenir en compte les diferències de les dones i les necessitats diferents entre dones i homes. Sí que és cert que el concepte d'igualtat, quan s'interpreta, moltes vegades s'interpreta que igualtat és igual a semblança, i igualtat no és igual a semblança, sinó que s'ha de tenir en compte la diversitat, la diferència i la no uniformitat de les persones, entre els homes, entre les dones, entre nosaltres mateixes. Per tant, és molt important fer un pas enrere, reinterpretar i donar peu a un nou concepte d'igualtat per poder realment interpretar les declaracions universals de drets humans, ja siguin les genèriques, les generalistes com les específiques, per poder realment treballar a favor de la igualtat. Un dels motius de per què aquesta declaració universal no arriba realment a crear situacions d'igualtat entre homes i dones es diu en primera instància perquè qui la va elaborar no van ser les dones, no van ser-hi les dones en aquell moment, ni van ser grups de persones que poguessin pertànyer a diferents col·lectius també de persones que poguessin patir les seves pròpies desigualtats. Per tant, el fet de que normalment aquests tractats internacionals estan elaborats per persones que no pateixen directament les discriminacions ni la desigualtat fa que després no s'interpretin amb la justa mesura de poder tenir en compte que la igualtat ha de partir d'aquesta pròpia diferència. Una de les eines fonamentals per incorporar en aquest concepte de la igualtat la diferència és l'enfocament interseccional, i és per això que avui crec que ens omplirà molt poder saber més sobre quina metodologia ens dona peu a l'enfocament interseccional. Jo passo a presentar primer de tot, aniré presentant a mesura que ens parlin les tres convidades. La primera que ens parlarà serà la Sara Cuentas Ramírez. La Sara és periodista i investigadora social experta en anàlisi descolonial i interseccional. És professora del Màster de Gènere i Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i també és coordinadora de l'Escola Feminista Descolonial de la Xarxa de Migració, Gènere i Desenvolupament. Ha coordinat diverses recerques, entre les en destaco dues. Una és en relació a la política d'esterilització forçada al Perú durant el govern de Fujimori, amb el nom de La veritat està en els nostres cossos, les conseqüències d'una opressió reproductiva, i també una recerca sobre la cadena global de cures amb el nom de Cuidar per sostenir la vida. És autora també, la Sara, del llibre Afrodiàspores sobre els sabers i anàlisis del feminisme descolonial i interseccional. La Sara, com no pot ser d'una altra manera, ens parlaria d'aquest anàlisi feminista, descolonial i antirracial dins d'una visió general com a base del desenvolupament humà i econòmic. Sara, quan tu vulguis. Moltes gràcies, Marta. Moltíssimes gràcies al Foro Hipàtia per aquesta iniciativa tan important i sobretot per donar-nos l'oportunitat de connectar en altre espai on estan les dones accionant de manera transformadora, que és l'espai de l'empresa. Creiem que també una altra manera de fer economia és transformar la vida i innovar també socialment a través de l'economia i des de la visió de les dones que estan intentant trencar també amb aquests estereotips de les que explicava Marta. Faré una introducció molt general del feminisme descolonial i també faré una explicació molt més aterrada de lo que significa la interseccionalitat, també per entendre com des del món empresarial i sobretot des de les dones que estan lluitant per assolir aquesta igualtat d'oportunitats puguin també incorporar aquesta vessant, perquè la descolonialitat ja ho veran ara que ho explico, és una manera com encara s'està condicionant la vida de la humanitat a nivell global i com podem transformar també aquesta opressió en una realitat més lliure, més transformadora i des del que diem nosaltres del feminisme descolonial, des del bon viure. El feminisme descolonial és una corrent més dels feminismes que hi ha arreu del món i que incorpora una manera de pensar i sentir la vida en la més àmplia magnitud, no només la vida humana, sinó també la vida que coneixem com la natura i que normalment nosaltres des del feminisme descolonial anomenem la xarxa de la vida. I
porta uns sabers ancestrals de cultures originàries que han viscut d'una manera molt diferent a allò que significa l'actual modernitat i modernització, i que té a veure amb aquesta manera de sentir, pensar i de construir un altre model de desenvolupament econòmic, ecològic i humà que sigui lliure de violències, que sigui recíproc amb l'entorn, que sigui també simbiòtic, i aquesta simbiosi vital té a veure precisament amb el reconeixement. Per exemple, no sé si vosaltres han escoltat quan parlem de la mare terra, no? Quan parlem de l'entorn vital i la transformació també d'altres vides que no són les vides humanes. El primer de tot és que aquest feminisme considera que encara estem en un procés civilitzatori colonial, un procés que ha generat una manera d'entendre una lògica econòmica hegemònica i molt hegemonitzant, és a dir, que desconeixent aquestes diversitats i aquestes diferències de les quals parlava Marta, no entendre i no comprendre com la humanitat és diversa i que té una pluriversalitat de models de desenvolupament, hem intentat fins ara des d'una globalitat incorporar només una única manera d'entendre el desenvolupament. I a vegades pensem que, per exemple, que les comunitats de l'Amazonia que estan vivint de manera simbiòtica en l'entorn de l'Amazonia, els rius, les aigües i els boscos, són comunitats que no tenen sabers, que no tenen capacitats i que són comunitats salvatges, i precisament aquesta saviesa i la pràctica de vida d'aquestes comunitats ens han portat fins ara a tenir encara l'Amazonia intacta. I a vegades pensem que l'únic model de desenvolupament és extreure aquests recursos, però a més no només extreure amb una manera equilibrada, sinó amb una manera molt depredadora on estem destruint tots els entorns vitals del planeta. I per això també és aquesta una manera d'entendre i socialitzar o naturalitzar que la humanitat és depredadora i no ho és, que la humanitat es relaciona des de la imposició i no és així necessàriament, perquè hi ha unes experiències vívides d'altres comunitats que ens han ensenyat i que ens estan portant a la pràctica de que hi ha unes altres maneres de relacionar-nos. I fins i tot en països com el territori europeu també ens estem adonant que existen també comunitats humanes, en aquest cas impulsades per dones, que Hipàtia, la iniciativa Hipàtia és una comunitat humana, que així ho veiem, que està intentant transformar des d'altres lògiques també l'economia. I des del feminisme descolonial, per tant, per arribar a aquest bon viure, parlem de descolonitzar el ser, descolonitzar el saber, descolonitzar el cuidar i descolonitzar el poder. Què vol dir això de descolonitzar el poder? D'intentar, com explicava Marta, arribar a aquesta igualtat substantiva, aquesta igualtat que sigui equitativa, justa i participativa per a totes les persones en igualtat de condicions, un poder que sigui compartit, un poder que sigui col·lectiu, no un poder que ens imprima la necessitat imperiosa de competir, perquè a vegades també aquesta idea de competir ens comporta també a individualitzar molt els assoliments, i les dones sabem que la saviesa i la transformació social ve de les accions col·lectives, si no, no estaríem aquí, per exemple, compartint aquest espai. I que les accions col·lectives també es poden extrapolar al món empresarial i generar també maneres i lògiques col·lectives de transformar també l'economia. Descolonitzar el saber, per altra banda, vol dir que el procés històric i el procés de generació de coneixements a través d'aquestes experiències històriques viscudes per altres cultures, per altres comunitats, no només de persones en general, sinó específicament de dones, ha sigut invisibilitzada. I la història d'Àfrica, la història d'Amèrica Llatina, la història d'aquestes dones les coneixem a través d'Occident, mediades per Occident, però no han sigut les pròpies veus d'aquestes dones les que han comentat i han fet visible la seva història. Ara sí que és veritat que arrel de les reflexions i arrel de tota la iniciativa feminista al món, sí que s'està arribant a conèixer des de les pròpies veus la història veritable d'aquestes dones, però ha costat moltíssim. I descolonitzar el saber significa, per tant, no només
conèixer la seva historicitat d'aquestes dones, sinó també reconèixer que aquestes dones que venim d'altres orígens, d'altres territoris que no són, per exemple, europeus, també tenim capacitats, tenim sabers, tenim experiències, trajectòries que podem compartir i enriquir la comunitat humana a on hem volgut anar a viure. Descolonitzar el cuidar significa com fem aquesta, per exemple, aquesta productivitat dins de l'economia, com la fem que sigui una productivitat transformadora, no una productivitat per a sobreexplotar els recursos humans o els béns comuns que nosaltres diem des del feminisme descolonial, com l'aigua, la terra, els minerals, els boscos, que són en realitat béns comuns per a compartir, sinó com fem que aquesta economia pugui possibilitar una vida lliure de violències, una vida vivible, una vida amorosament recíproca amb l'entorn que és la xarxa de la vida. Com fem iniciatives empresarials, per exemple, que contribuyen a transformar també aquestes desigualtats i arribem a generar equitat, arribem a generar formes també de relacionar-se entre les persones que siguin també respectuoses amb les diferències, però també reconeixedores de diversitat de capacitats i de diversitat d'identitats. No es tracta no de dir que en aquest cas que el món empresarial és un món privilegiat, que sí que ho és, però què fem amb aquest privilegi per a transformar? És aquesta la idea, no és despullar-nos dels privilegis, sinó què fem amb aquests privilegis que tenim per a transformar. El tenir un privilegi és un poder, i un poder ha de ser transformador, perquè si no és un poder impositiu, és un poder que nosaltres anomenem un poder que encara té una vessant colonial. I el tema del descolonitzar el ser té a veure amb el primer territori. En el feminisme descolonial parlem de dos territoris, el territori cos i el territori terra. I el territori cos, que és el nostre, el primer territori que habitem, ha d'estar lliure també d'aquestes condicionants, d'aquestes opressions. Per això, des del feminisme, en tota la seva diversitat, defensem també l'autonomia del cos, l'autonomia de decisió pròpia sobre la nostra, per exemple, la nostra autonomia sexual i reproductiva, però no només és això, sinó també la capacitat individual de saber que necessitem viure en un entorn on la nostra salut, el nostre dret a l'educació, el nostre dret a la vivenda, el nostre dret a l'alimentació siguin possibles, sigui una realitat per a totes les persones sense cap tipus de condicionant. I aquest territori cos, si està bé, si es troba interiorment equilibrat, també pot possibilitar que el territori terra, que és l'entorn vital, la xarxa de la vida, estigui també en equilibri. I per tant, si vivim en ciutats grans com Barcelona, podem possibilitar també compartir aquest territori en les altres vides no humanes i no intentar descol·locar o desestructurar la seva pràctica vital. Per exemple, el fet de que ara estan morint molts gorrions a les grans ciutats i no som conscients d'això, que estem utilitzant arbres que realment no és el seu entorn vital i quan aquests arbres en primavera generen malestars respiratoris, que no estem sent conscients com estem portant altres vides que no són les humanes al nostre territori. El fet de tenir els jabalís a l'entorn de Barcelona i que pensem que són uns bitxos que ens venen a invadir el territori quan en realitat el seu territori ha sigut històricament d'ells. I a més que aquestes vides són les que se coneixen com los pastores dels arbres, perquè els seus hocicos remouen la terra i generen humitat. És com intentar connectar també amb aquesta manera d'entendre la vida possibilitarà també un entorn vital molt més equilibrat per nosaltres. I a més perquè si un entorn vital està equilibrat energèticament, també vol dir que nosaltres podem despullar-nos d'aquesta naturalització de la violència que se'ns ha incorporat i ens han fet creure, o s'hem fet creure també a nosaltres mateixes, que la violència està incorporada en l'essència humana i en realitat no necessàriament és així, perquè hem vist altres experiències de convivència humana que han demostrat que històricament no han tingut aquest tipus de conflictes, de violències estructurals, violència masclista, violència racista, violència de classe, etc.
L'altra qüestió és com incorporem la interseccionalitat. De fet, quan van començar a viure en entorns de diversitat, en entorns interculturals, van néixer maneres de sentir, pensar les relacions humanes. I Kimberly Crewsham, que és una professora de la Universitat de Califòrnia, que ha contribuït molt a la reflexió sobre la interseccionalitat, de fet, ella va acunyar aquest terme d'interseccionalitat, era per evidenciar que no totes les persones, com bé explicava Marta, totes les persones som diverses. Totes les persones tenim habitada en el nostre primer territori un món de diversitats. Jo puc ser dona, puc ser lesbiana, puc ser peruana, pot ser periodista, pot ser una dona en condició de precarietat o una dona que ve del món de l'acadèmia o una empresària, etc. I que aquestes identitats, que poden ser identitats inherents a la nostra condició humana, però a més identitats donades per l'entorn o per la nostra trajectòria vital, generen una sèrie d'oportunitats i desavantatges també, a vegades, en un entorn on ens podem trobar que les dones estan patint molta violència, per exemple, o moltes desigualtats. I aquesta interseccionalitat, el que, segons ens explica Kimberly, que és una dona negra que va fer també molta crítica al feminisme nord-americà, en el sentit de dir vosaltres esteu parlant només des de la seva perspectiva de dones blanques i no estem criticant el fet de la seva blanquitud en si mateix, sinó estem criticant que aquesta blanquitud és un privilegi i que aquest privilegi té unes condicionants que donen unes possibilitats més obertes de generar altres tipus d'oportunitats per a les dones que són blanques a diferència de les dones que són negres. Per tant, hem d'incorporar aquesta manera d'entendre que si hi ha persones amb altres identitats, amb altres experiències vitals, també la seva vida pot anar condicionada, i més en entorns on hi ha violència, pot anar condicionada a una sèrie d'opressions i de dificultats i que no poden arribar ni tan sols a tenir una ciutadania, en el cas de les persones, de les dones migrants sense papeles, que no poden tenir vivenda perquè hi ha a vegades un estereotip de que les persones migrants no gestionen bé els llocs de vivenda i poden generar no una gestió adequada ni poden tenir pràctiques d'insalubritat, totes aquestes idees preconcebudes que fan que a vegades no puguin ni tan sols tenir la possibilitat de llogar, tot i que a vegades tenen capacitat per pagar els lloguers, per exemple. O a vegades que succeeix amb dones empresàries que venen d'altres orígens, que normalment no són reconegudes amb aquesta capacitat, i hi ha dones que estan en l'entorn de Catalunya que han vingut aquí des de, per exemple, Guatemala, El Salvador, des de Perú, i que estan aquí fent iniciatives d'emprenedoria, però a vegades, a més de que les dones emprendedores ja tenen la dificultat de ser reconegudes en les seves capacitats, a més està afegit el fet de ser dones migrades i que això comporta un desequilibri més en les seves vides. Per tant, hi ha, com deia Marta, unes discriminacions múltiples que a vegades només està patint una persona o un col·lectiu de persones i que dificulten molt més que patir només una opressió, com en aquest cas l'opressió masclista. Si a sobre li poses l'opressió racista, l'opressió classista, tot això suma i converteix aquesta realitat de les persones en una realitat molt més difícil i molt més desafiant per sortir i arribar a tenir més oportunitats. Per tant, quan parlem d'interseccionalitat en el món empresarial, estem parlant també no només d'aquestes identitats, sinó també de la manera com assolim que aquest món empresarial, des de la vessant de les dones, pot també reconèixer aquesta diversitat i incorporar la participació d'altres dones, d'altres trajectòries, d'altres savieses, aquesta manera de construir comunitat de dones dins del món empresarial. Com fem per a transformar? I això, incorporar la interseccionalitat, que és una pràctica, no només és una metodologia i fem això, hi ha unes pautes concretes, que sí hi ha aquestes pautes concretes, però més enllà, com deia Kimberly, és una manera de mirar
és una manera de sentir la realitat, perquè una realitat que no la podem veure de manera completa és una realitat sesgada i, per tant, qualsevol tipus d'iniciativa que portem a terme que vulgui incidir en aquesta realitat serà també limitada. Si és una realitat que la veiem en la seva àmplia totalitat, amb tota la diversitat que té aquesta realitat, però també no només centrada en les persones que ja coneixem, a les que ja ens veiem sempre, sinó centrada i oberta a altres persones que poden aportar, pot ser una realitat molt més transformadora i qualsevol tipus d'iniciatives que siguin transformadores poden generar allò que nosaltres des del feminisme descolonial diem la comunitat humana. I en part d'incorporar la interseccionalitat significa també com construïm comunitat humana en diversitat. No importa, hi ha una paraula Munay, que és en quechua, de les comunitats originàries de los Andes, que significa no importa d'on vens, no importa quina és la teva identitat, no importa què camí has recorregut per arribar aquí, l'important és que ets aquí i estàs en aquest territori, estàs compartint aquest territori amb mi i que formes part d'aquesta comunitat i, per tant, hem de construir de manera amorosa aquesta comunitat de manera conjunta. És això, el Munay, que simbolitza també la pràctica que pretén el feminisme descolonial portar a terme, com de manera amorosa, pensant, de manera energètica, perquè el feminisme descolonial també és molt espiritual, incorpora aquestes pràctiques no només des de lo racional, des del pensar només la vida, sinó el de sentir també la vida, perquè allò emocional també és important, però també allò espiritual de com connectem en el mar, com connectem en les muntanyes, com connectem en la natura, com eren les trementinaires en el seu moment a Catalunya, aquestes dones que coneixien l'ús de les plantes medicinals i que venien del Montseny a connectar d'una altra manera en la cura de les comunitats. I llavors és com incorporar aquestes pràctiques que també estaven arrelades en les comunitats de dones aquí a Europa i que van desaparèixer fa anys, però que encara podem recuperar aquestes pràctiques i, per tant, és un indicador vívido de que aquestes pràctiques de dones empoderades, de dones encorajadores, de dones que estan intentant transformar-ho tot, és precisament Hipàtia. Hipàtia, aquesta iniciativa col·lectiva de dones i que creiem que és molt important com assolir també que aquesta interseccionalitat pugui arribar també a aquests espais perquè, a més de ja les transformacions que estan fent, aquestes transformacions siguin en diversitat. Allí ho deixaria i després ja podem continuar parlant. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Sara. És un plaer sempre escoltar-te. Em quedo amb moltes idees de les que has dit. Després l'Anna Mercader ens farà un resum, però em quedo amb la idea d'aquesta paraula quechua, Munay. Me sembla que l'hem d'intentar fer nostra i, per tant, em quedo amb aquesta idea tan àmplia del bé social, d'aquest bé comú. I em quedo amb la idea que la interseccionalitat, aquestes diferents identitats, que totes elles tenen el mateix grau d'importància i que cap està per sota de l'altre i que són canviants. I de quina manera és un concepte i una manera d'interpretar la igualtat des d'una manera àmplia a partir d'aquesta diversitat i d'aquesta diferència. Moltíssimes gràcies. Ara espero que en la part de les preguntes... No m'ho puc creure. Marta, s'ha tallat. Sí, sembla, Marta, que la Marta s'ha quedat congelada. Deu haver perdut la connexió. Continua. Tu. Sí. Doncs seguidament intervendria la Lourdes Morelo. La Lourdes, tinc per aquí la xuleta. La Lourdes és diplomada en treball social, si no ho dic malament. Aquí ho tenim. Sí, diplomada en treball social i agent de desenvolupament internacional. Diplomada també en postgrau de gènere i igualtat.
La Lourdes se centrarà en l'enfocament de gènere basat en drets humans dins de l'àmbit de la cooperació pel desenvolupament, que seria el tema de la seva ponència. Endavant, Lourdes. Molt bé, moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies a totes per la vostra assistència. Gràcies a la Marta, malgrat que l'hem perdut, però sempre li agraeixo que pensi en mi i, òbviament, moltíssimes gràcies a les organitzadores del Fòrum Hipàtia per la finestra que obriu a cada vegada que feu aquest tipus de trobades. Jo ahir, quan pensava una mica què és el que avui us volia explicar, vaig decidir que li posava nom a la meva ponència. Ponència, aquesta breu presentació, i el títol és Canviar la vida de les dones per canviar el món i canviar el món per canviar la vida de les dones. Un títol que he fet servir ja diverses vegades perquè és un títol que m'inspira molt, és una frase que vaig sentir ja fa uns anys, l'any 2015, quan participava del Fòrum Social Mundial que es va desenvolupar a Tunísia, i vaig sentir a una noia molt jove de la Marxa Mundial de les Dones, i sempre que tinc oportunitat la recupero perquè crec que té molta relació amb el que jo considero que la cooperació hauria de contribuir. Necessitem canviar la vida de les dones per aconseguir que les dones siguem protagonistes de les nostres vides, per poder canviar el món, un món desigual, un món injust, i alhora necessitem canviar el món i pràctiques que atempten directament contra els drets humans de les dones per aconseguir canviar la vida de les dones i que les dones puguem viure en llibertat i amb el ple gaudi dels nostres drets. Per tant, enmarcar aquest petit espai en el que jo us intentaré explicar quina és la vinculació de la cooperació internacional amb els drets humans de les dones. De fet, l'encàrrec que em traslladava la Marta em portava a voler-vos parlar de l'evolució i la relació que hi ha hagut entre la cooperació al desenvolupament, la cooperació internacional i, com us dic, els drets humans de les dones. I per fer-ho faré un recorregut per diferents enfocaments que ens han portat fins a dia d'avui, on encara queda molt per fer, però on ja inclús el Ministeri d'Exteriors del govern espanyol parla obertament d'una cooperació feminista. Una dada impensable no fa gaires anys. Per tant, estem avançant en aquesta línia. Llavors, fins a arribar aquí, hi ha tot un recorregut històric que ens porta a les primeres dècades dels anys 60, quan Nacions Unides reconeix per primera vegada que el desenvolupament està vinculat amb les polítiques de benestar que havien anat triomfant a Occident. Després de la Segona Guerra Mundial, unes polítiques molt centrades en el desenvolupament econòmic, però que posaven en marxa ja activitats d'atenció social per a aquells grups que quedaven marginats de la riquesa, una riquesa que estava generada en aquell moment per la industrialització. Llavors, aquí, si em permeteu, faig un parèntesis perquè jo us parlo de la cooperació al desenvolupament que es feia a països d'Europa, com Regne Unit, o que es feia també als Estats Units, però evidentment no parlo d'Espanya. Espanya fins als anys 70 encara estava considerada pel Banc Mundial com a país en vies de desenvolupament. De fet, Espanya, en el darrer conveni de préstec amb el Banc Mundial, quan deixarà de ser receptora de l'ajuda és l'any 1981, que si fem una retrospecció, era l'any abans del Mundial de Futbol del Naranjito, per tant no estem parlant de fa tants anys, i no va ser fins l'any 83 quan l'estat espanyol sol·licita sortir d'aquesta llista de països receptors. Llavors, sí que m'agrada que jo aquest recorregut que faig per la cooperació, que comença, com us dic, als anys 60, encara no inclou la perspectiva de l'estat espanyol i tampoc la perspectiva a Catalunya. En el cas de Catalunya, les institucions catalanes no prenen volada, la cooperació no pren volada fins, diguéssim, que als anys 90, quan amb l'emergència de les acampades del 07, que segur que totes recordeu,
no va ser fins que va passar aquest moviment de protestes, que és entorn a l'any 94, quan la Generalitat de Catalunya aposta ja per un desenvolupament d'una política pròpia de cooperació i, de fet, la primera llei de cooperació de Catalunya és de 31 de desembre de 2001. No? O sigui que, una miqueta per poder-vos contextualitzar la situació, tant a nivell d'Espanya com de Catalunya. Llavors, després d'aquest parèntesis, sí que recupero el model inicial de la cooperació, que es feia als anys 60. Era una cooperació amb un enfocament totalment assistencialista, on les dones eren considerades únicament com a receptores de béns i serveis i es considerava que el seu únic paper en el desenvolupament era la reproducció social, ocupar-se de les tasques domèstiques, de la cura dels fills, de les filles, de les persones dependents. Per tant, una atenció exclusiva a les seves famílies. Una visió, per una altra banda, totalment occidentalitzada i patriarcal del que són les relacions o el que eren les relacions de gènere, que negaven el treball de les dones en l'esfera productiva i que les limitava a l'esfera privada, a l'àmbit domèstic i a les tasques de la cura. Llavors, no va ser fins més endavant que aquest model va anar evolucionant. Va ser, de fet, els anys, la que és considerada la dècada de les dones, que és dels 1970 al 1980. Sabeu que celebren 3 de les 4 conferències mundials de dones, el 75, la primera conferència a Mèxic, el 80, la segona a Copenhague, la tercera va ser el 85 a Nairobi i ja arribem al 95, quan la darrera conferència, la quarta conferència mundial de Beijing. Llavors, en aquesta època, molts d'aquells aspectes discriminatoris contra les dones es comencen a posar en discussió en aquestes conferències internacionals. I un d'aquests temes de discussió és precisament el paper clau que tenen les dones en el desenvolupament. L'aportació de les dones als processos econòmics i a l'economia familiar comencen a ser debatuts en aquests espais de desenvolupament tant a nivell nacional com internacional. Es van succeint i es van organitzant trobades de dones, dones feministes, dones treballadores de la salut, educadores, i evidencien que l'opressió de les dones i el tracte desigual i discriminatori és tant per part de l'Estat, però no només, o sigui, inclús la societat civil i les institucions també tenen aquest tracte desigual i discriminatori cap a les dones. Si fem una radiografia en aquell moment ràpida de com són considerades les dones pel desenvolupament, les dones són pobres, són invisibles, estan discriminades laboralment, estan discriminades econòmicament i, òbviament, estan violentades. Una radiografia que a dia d'avui potser encara no s'ha modificat tot el que ens agradaria, però una radiografia que mica en mica sí que anem tenint avenços. Llavors, serà realment a la dècada dels 90 quan el concepte de desenvolupament canvia radicalment, donat que davant les concepcions més utilitaristes que entenen la finalitat última, la producció material, sobrepàs un concepte de desenvolupament diferent, un nou paradigma de desenvolupament humà on es comença a posar al centre a l'ésser humà i el desenvolupament es comença a entendre com un procés d'ampliació d'oportunitats per totes les persones. Llavors, en aquesta evolució i aquest nou paradigma del que s'entén el desenvolupament, també es comencen a reflectir tendències de l'important que és el paper de les dones en el desenvolupament. Com ara us explicaré, hi ha una evolució al llarg dels anys que queda reflectit en diferents metodologies i enfocaments. Indiquem que hi ha un primer moment en el que anomenem enfocament MED, per les sigles en castellà de Mujeres en el Desarrollo, és com el primer enfocament. Evolucionarem cap a un segon enfocament, que és l'enfocament GED, Gènere en el Desenvolupament, fins a arribar a dia d'avui, que estem treballant mitjançant l'enfocament de gènere i basat en drets humans. Llavors,
Molt ràpidament, el que faré és com donar-vos 4 pinzellades de cadascun d'aquests enfocaments i em detindré una miqueta més en l'últim, amb l'enfocament de gènere i basat en drets humans. Dir-vos que el primer enfocament, l'enfocament MED, de Mujeres en el Desarrollo, va ser promogut per diversos grups de dones que treballaven a les agències de desenvolupament d'Estats Units i d'Europa, i aquesta tendència té com a marc referencial el primer feminisme liberal, amb una visió internacional i que al final és el resultat d'una corrent crítica del desenvolupament que evidenciava i denunciava aquest mite de la neutralitat de gènere en les estratègies de desenvolupament, aquest mite que la neutralitat de gènere no era tal, sinó que tot té unes implicacions. En aquell moment, els temes de dones es presenten com una preocupació sèria i necessària que s'havia de poder començar a tenir en compte. Diguéssim que aquest enfocament té el mèrit i el reconeixement d'haver visibilitzat altres potencialitats de les dones diferents a les reproductives, com us dèiem en un principi, però per contra consideraven a les dones de manera aïllada. I de fet és un enfocament que és criticat per no haver qüestionat les jerarquies de gènere. Per tant, si bé es tracta d'una tendència positiva, la realitat és que ni els recursos a nivell de pressupost ni recursos mobilitzats en aquesta línia són importants, són mínims els recursos adreçats a projectes vinculats amb aquest enfocament en relació a projectes de desenvolupament més tradicionals com podien ser la construcció d'infraestructures, els projectes agrícoles. Per tant, es continuen dissenyant projectes que els dissenyen principalment homes i que es continuen implicant i són projectes per als homes. A les dones, per fer una comparativa, és un moment en què a les dones els ensenyem a fer cistelles, a cosir roba, mentre que els homes estan formant amb la utilització de maquinària i amb temes molt més productius. Per tant, les propostes per a les dones dins aquest enfocament MED no els hi proporcionen alternatives reals que els hi permetin tenir una major autonomia econòmica i personal. Però, malgrat aquestes limitacions, sí que l'enfocament MED hauria aconseguit visibilitzar a les dones i cridar l'atenció sobre quines eren les seves necessitats, però sí que és veritat que mantenia intacta la seva posició de subordinació respecte a les relacions de gènere. Llavors, aquest seria com aquest primer enfocament. Si ens centrem en el segon enfocament, l'enfocament GED, que és el de gènere en el desenvolupament, és un enfocament que sorgeix a posterior, sorgeix als anys 80, està vinculat en aquest cas amb els avenços de la teoria feminista, particularment en la relació que hi havia en el desenvolupament de conceptes com gènere i apoderament, conceptes tan importants i necessaris. Llavors, els debats de la teoria feminista permetran incorporar en el debat del desenvolupament la importància de les relacions de poder i les relacions de gènere per entendre la subordinació de les dones i així poder tenir com una mirada molt més integral, una visió molt més integral de la realitat. És un enfocament que insisteix en que les dones són part integral de qualsevol estratègia de desenvolupament i en aquest sentit reivindica que, atès que les dones estan vinculades en els 3 tipus de treball, el productiu, reproductiu i comunitari, per tant tenim un triple paper, però la realitat és que els projectes no estan responent a aquesta triple realitat, a aquest triple paper que desenvolupen les dones. Llavors, la majoria dels programes centrats en les dones no reconeixen aquest triple paper, sinó que el que fan és emfatitzar en el seu paper reproductiu com a encarregades de la criança de les famílies, dels nens i les nenes. Llavors, entre les crítiques que se li han adreçat a aquest enfocament, cal destacar que la pràctica de l'enfocament GED ha prevalgut aquesta visió paternalista que presenta les dones del sud com a pobres dones, avassallades, ofegades pel regressiu patriarcat dels seus països,
i com amb aquestes necessitats de tutela i de rescat per part dels països del nord que fem cooperació, sense que hi hagi tingut en compte el context en el que es mouen ni les capacitats que elles mateixes tenen i que poden desenvolupar. Per tant, també és un enfocament amb clars i oscurs, malgrat anem evolucionant, però òbviament encara quedava camí per recórrer. I finalment arribem a l'enfocament de gènere i basat en drets humans. És una pràctica de desenvolupament orientada a la promoció, a la protecció, a la defensa i a la garantia dels drets humans. Aquest enfocament integra en un únic enfocament dos, l'enfocament de gènere per una banda i l'enfocament basat en drets humans, com un únic eix vertebrador que és estratègic, que és operatiu i que és organitzatiu. En concret, és un enfocament que posa al centre les persones, les relacions de gènere i els drets humans. Per tal, per poder transformar les desigualtats existents i aconseguir la justícia social i la igualtat efectiva entre dones i homes, és necessari portar a terme aquest tipus d'enfocament. Per destacar així de manera ràpida alguns dels principis d'aquest enfocament, dir-vos que aposta per la participació, per la creació de canals de participació entre dones, la participació des d'un inici, en tot el cicle del desenvolupament, des de la identificació de necessitats fins a l'avaluació i la justificació final, que era el que d'alguna manera es començava a parlar amb l'anterior enfocament. Dona també molta importància a la rendició de comptes. Moltes vegades quan fem propostes de projectes de desenvolupament tenim molt clar que hem de retre comptes a la financera, a qui ens dona els recursos econòmics, però no sempre incorporem la necessitat de retre comptes i d'aquesta rendició de comptes amb les persones que són titulars de drets, amb les persones implicades en la proposta. Llavors, aquest enfocament té molt present aquesta mirada. Destaca també de l'enfocament el principi de no discriminació, d'igualtat i d'atenció a grups en situació de major vulnerabilitat, és a dir, es tracta d'identificar els grups que per la seva posició i condició de desiguals tenen una situació de discriminació. I això com ho fem? Tenim molt present les xifres, les dades desgregades per sexe, edat, ètnia. Per tant, és un enfocament que té molt present la interseccionalitat, del que parlava la Sara. Està clar que no és el mateix ser dona que ser dona pobra, que ser dona pobra negra, dona pobra negra i de determinada edat. Llavors, té molt present aquesta mirada, no entesa només com la suma de discriminacions múltiples, sinó des d'aquesta mirada interseccional que abans també us comentava la Sara. Per tant, aquest enfocament basat en els principis dels drets humans internacionals s'identifica des d'un anàlisi de causalitat, quins drets han estat vulnerats o quins són els drets que no s'estan realitzant, incidint en quines són les persones titulars de drets. Deixem de parlar de beneficiaris, parlem de titulars de drets, homes, dones, infància, en aquest nou concepte. Identifiquem també quins són els titulars de responsabilitat, empreses, mitjans de comunicació, entitats, i a la vegada també és molt important la identificació de quins són els titulars d'obligació, els governs i els representants polítics que han de garantir l'exercici dels drets. Per tant, destacar d'aquest enfocament aquesta vessant d'importància en titularitats de dret, titularitat de responsabilitat i d'obligació. Destacar també que aquest enfocament té un clar component polític desenvolupat per la crítica feminista al sistema patriarcal i com a tal situa al centre la sostenibilitat de la vida humana i ambiental, amb la línia del que parlava la Sara, posa al centre o es qüestiona la nova redistribució de la feina, de la cura, del treball productiu, aquest posar la vida al centre, dels drets sexuals, dels drets reproductius. Per tant, el component polític està molt present en aquest enfocament. Dir-vos que
l'enfocament de gènere basat en drets humans s'està implementant a la cooperació catalana des de l'any 2014. Parteix d'una visió que supera el concepte de dret en la seva accepció únicament jurídica i aborda l'agenda que vincula les institucions responsables de garantir l'exercici dels drets en la seva quàdruple dimensió, la importància de reconèixer, respectar, protegir i garantir els drets. En aquest sentit, sí que comentar que és un enfocament que a Catalunya, és un enfocament que va estar liderat per la Marta Macías quan era directora general de Cooperació de la Generalitat de Catalunya, que va aconseguir blindar aconseguint que la llei 17/2015 d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes en el seu article 51 recollís que les polítiques de cooperació del desenvolupament i el foment de la pau, els plans, els documents de planificació, seguiment i avaluació estratègics han d'incorporar la perspectiva integrada de gènere i basada en drets humans. Un blindatge que ha permès que aquest enfocament continuï vigent en l'actual Pla Director de Cooperació. Per tant, sí que hi ha un recorregut, sí que és important el poder evidenciar aquestes altres maneres de fer cooperació, però quant d'important ha sigut aquest pas que la llei reconegués que qualsevol política de cooperació a Catalunya ha de tenir aquest enfocament de gènere. Finalitzo ja dient que hi ha un camí recorregut que hem aconseguit amb aquest enfocament, que ha sigut, Catalunya, jo crec que ho podem dir clarament, ha sigut punta de llança a l'hora d'apostar per aquesta manera de fer i, de fet, estic convençuda que ha contribuït al que l'exministra d'Exteriors de la Unió Europea i Cooperació, la senyora Arantxa González Laya, va dir a la seva primera compareixença davant de la Comissió d'Assumptes Exteriors, que volia llegir-ho literalment, a la seva Comissió d'Assumptes Exteriors del Congrés dels Diputats va dir: adoptaremos una política exterior feminista. Se lo digo el año en el que se celebra el 25 aniversario de la Declaración y la Plataforma de Acción Beijing y en el 20 aniversario de la Resolución 1325 del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas sobre mujeres, paz y seguridad, que nos tienen que seguir inspirando. La sensibilidad en materia de género estará presente en nuestras políticas e instrumentos de acción exterior, incluida la cooperació al desarrollo. I això es recull en un document, que és el document de política exterior feminista. Per tant, com deia des del principi, hi ha un camí que hem recorregut. Es tracta que des de les entitats, les ONGs i la societat civil estiguem amatents a que aquestes noves sensibilitats siguin reals i que l'exercici d'aquesta cooperació feminista que posa al centre la igualtat i els drets humans de les dones sigui un model real de la cooperació catalana, espanyola i de totes les cooperacions. Tant de bo cada vegada puguem anar sumant més cooperacions que aposten per aquest enfocament de gènere basat en drets humans que ens aboca a una cooperació diferent, a una cooperació feminista. I per la meva banda, això seria tot. Moltíssimes gràcies, Lourdes. Molt interessant. No desconeixia aquesta part de la cooperació feminista. I hem recuperat a la Marta? Sí, l'hem recuperada. M'ha costat una mica. Perdoneu, no sé si al final algú ha presentat a la Lourdes. Neus, l'has pogut presentar tu? Sí, l'he pogut presentar. Just ara acaba d'acabar la seva intervenció. No, l'he escoltada molta part. O sigui, fa estona que estic a dins un altre cop, però no he volgut interrompre, per suposat. Doncs bé, la Lourdes, no només vaig liderar jo aquest enfocament, sinó la Lourdes vam liderar juntes aquest enfocament de perspectiva de gènere i basat en drets humans amb la cooperació catalana. Així doncs, està presentada la Lourdes, no? Passo a presentar la Tona Guzzi. La Tona Guzzi
A més d'experta, és amiga, és companya, o sigui que moltíssimes gràcies, Tona. Et presento, és periodista i és psicòloga, és també cocoordinadora de La Independent, que és l'agència de notícies en visió de gènere, i ha estat durant 30 anys la cap d'anàlisi de premsa de la Fundació Centre de Documentació Política de Catalunya. També és cofundadora de la xarxa internacional de periodistes en visió de gènere i de la xarxa internacional de Catalunya de periodistes en perspectiva de gènere, de la qual n'és vicepresidenta. Ha estat també directora de la revista d'arts escènica Entre Acte i coordinadora del llibre col·lectiu El temps de les famílies. Ha escrit nombrosos articles, sempre en visió de gènere, defensant els drets humans de les dones des de diferents àmbits, des de la cultura, des del periodisme, des de la política, amb diverses revistes especialitzades, a més de ser sempre un articulista dintre de la Independent, l'agència de notícies en visió de gènere. La Torna Gussi ens parlarà de periodisme feminista en visió de gènere i de com s'enllaça aquest periodisme amb la transversalitat i la interseccionalitat. Gràcies, Tona. Gràcies a tu, Marta. Evidentment, a Hipàtia, que ens és coneguda des de fa molts anys. I a tu, Marta, perquè ens tornes a reunir dones que hem treballat plegades moltes vegades i que ens respectem moltíssim i jo penso que estem d'acord en quasi tot. I si no ho estem és perquè no ens ho hem explicat prou bé o perquè unes han corregut més que les altres, no? Però que si fem una reunioneta ens posarem al dia. Per tant, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Quan em vas dir, perdoneu-me que seguiré l'esquema perquè em disperso molt i explico moltes coses i no tenim temps. Llavors, seguiré l'escrit que tinc. En la proposta aquesta de parlar de drets humans i periodisme feminista, amb visió de gènere, transversalitat, interseccionalitat. Jo vaig voler posar transversalitat perquè és una batalla que portem des de fa molts anys i encara no l'hem complert, no? I hem introduït molt ben fet la interseccionalitat, però encara hi ha molts àmbits de transversalitat que no tenim dades, que els governs no responen com han de fer i els mitjans tampoc. Llavors, d'entrada, encara reivindico la transversalitat. Perdoneu? Em sentiu? Endavant, Tona, sí, et sentim. Va, em sentiu, d'acord. Doncs la xarxa internacional de periodistes en visió de gènere independent, evidentment, els seus objectius és donar veu a les dones i a les seves lluites i en la defensa dels drets humans de les dones. Per això no és estrany, no em centraré aquí, però no és estrany, ho cito, que ens centrem en el capítol J de la conferència de Beijing del 95, que hi va anar la Montse Minovis, i el 2015 a Nova York, que vam recuperar tot l'esperit del capítol J, que hi vam anar ja un bon grup de periodistes de la xarxa catalana. També treballem molt al voltant de CEDAW, que ja ho ha explicat també la Sara i la Marta, i en concret l'article 1325, que és el que ens parla de dones en conflicte. I per això hem fet diversos projectes i hem treballat força el tema de Palestina, Israel i el de Colòmbia. Després, posteriorment també, la conferència d'Istanbul, que es basa en l'educació als mitjans de comunicació, que és uns temes que portem molt quan fem trobades de la xarxa mediterrània, i en els fòrums socials mundials, que per cert Turquia s'ha retirat d'aquesta conferència celebrada a Istanbul, que és un dels fets també més denunciables. Sense la participació de les dones, estic absolutament d'acord amb Lourdes, no hi haurà un món millor i no és possible aquesta transformació del món que volem. I per fer tot això, els mitjans de comunicació són indestriables d'aquest propòsit. No hi ha altres. Els mitjans de comunicació ens han d'acompanyar. Aleshores, partint d'una anàlisi no androcèntrica de la realitat, arribaríem a la conclusió que el periodisme i la comunicació feminista són aquesta eina imprescindible per transformar el món, o una de les eines. El periodisme democràtic, periodisme de la veritat-realitat, periodisme dels reportatges als carrers, però a tots els carrers, seria interseccionalitat, en el reconeixement de les diverses identitats, és on constatarem que hi ha discriminacions múltiples que, a més, entre elles es relacionen
i moltes vegades encara fan més de bola de neu, no? Gènere, classe, ètnia, nació oprimida, etc. No en va marçar als anys 70 i ja es definia com a dona de classe baixa i de nació oprimida. I afegiria ara bisexual, lesbiana, escriptora, ensenyant, mare, etc. D'aquestes canviants que anàvem dient, entre d'altres fixes. Personalment, en el món més global, participant a través de les trobades de la xarxa internacional, de seminaris i congressos, per exemple, a Cuba, a Casa de les Amèriques de l'Havana o l'Institut José Martí, sí que vaig poder entrar en contacte i conèixer a Negra Cubana, Tenia que ser, que fou l'embrió i la lideresa, o l'embrió de l'Associació de Periodistes i Escriptores Afrocubanes. Allà ja vaig pensar com és que no estan dins la nostra xarxa, com és que sent periodistes no... I va ser un bon aprenentatge. Després també a Cuba he pogut participar en la recuperació i homenatge a les escriptores i a les cineastes negres cubanes que havien estat absolutament tapades, invisibilitzades, etc. A Mèxic i a Colòmbia també hem pogut conviure amb diverses companyes de la xarxa, amb les dones araucanes de Serra Nevada i amb les dones guaiú de la península de la Guajira, que són ben oposades en les seves vivències, les seves identitats, però tenen moltes coses comuns, com a comunitats indígenes que han preservat les ensenyances de les seves ancestres. Però jo diria que és a partir del 2005, quan va sortir la Independent i quan vam començar a treballar plegades justament amb la Sara Cuentas, l'Adriana Argueta, la Leticia Cruz, la Catalina Carmona, totes aquestes periodistes que vam començar a comprendre millor el seu treball per la descolonització de la Sara Cuentas, sobretot, però també per l'expressió de les encentres, de la seva cosmovisió, del seu sentiment també dins de Catalunya, de per què estaven tan infrarepresentades als mitjans, etc. I fins i tot també vam aprendre de companyes com la Gisela Evangelista, una comunicadora i antropòloga sarda italiana, que ha viscut molts anys a l'Amazonia i que es nota quan escriu, si la llegiu, que el seu feminisme té un altre so. Però bé, totes elles aporten maneres d'escriure sobre individualitat, col·lectivitat, espiritualitat, ancestres i referents, pensament universal, i són coses, són vivències i són ideologies i feminismes que sempre intentem incorporar, encara que no sempre ens en sortim. Però si nosaltres no ho fem bé, imagineu els mitjans generalistes. Per observar aquests mitjans generalistes i el contrast amb la realitat del món tenim eines. Tenim les eines ja als anys 70-80 de les xilenes de Fempress, que tenien com aquell decàleg i que havíem d'anar comprovant a la premsa com ho deien i que feien allò ens feien fer allò tan divertit de posar-nos de fer les frases en femení per veure lo malament que sonaven. O l'anàlisi més completa del monitoreig global de mitjans, que es fa només amb informatius, però que és una eina superútil, encara una mica més complet amb les premiades i reconegudes periodistes Sara Rivera de Mèxic i Mirta Calderón de Cubana, Santo Domingo, Estats Units, que sortosament van venir a Barcelona el 2007 ja i van impartir els primers tallers de gènere i comunicació de Catalunya. És a dir, que el seu mestratge ha estat immens. I fins i tot, ara que parlàveu de l'època de cooperació on es va introduir el feminisme definitivament, de la Marta i de la Lourdes, ens van encarregar un treball que varen fer un parell de companyes de la Independent, que vam analitzar informatius i tertúlies, no en un sentit tan útil com estan fent On som les dones, que és molt quantitatiu, és quantitatiu d'opinions diaris i de tertúlies en ràdio i televisió, sinó que el nostre era quantitatiu i qualitatiu. El que passa que va ser una feinada ingent i per donar-li ressò s'hauria de reconfigurar. Però a banda d'això, era quantitat de dones, evidentment, ètnia, edat, professió,
temps i lloc d'intervencions, relacions jeràrquiques amb els altres components i després situacions clares en les converses, per exemple, en les tertúlies, detalls de menyspreu, de condescendència, d'apropiació del que havien dit i com li donaven la volta fent que són vicis i opressió patriarcal molt encastada en els periodistes homes del nostre país. Llavors, quina diferència podríem fer? Les redaccions i les relacions entre els professionals en els mitjans que són no feministes i els feministes. Evidentment, el que parlàvem i n'hem parlat en altres àmbits, la desigualtat de gènere, les jerarquies imposades, el llenguatge, per la Independent és un afer bàsic, el llenguatge sexista o un llenguatge inclusiu. Jo diria que el tema del llenguatge està bastant superat en alguns mitjans feministes i en alguns alternatius, però no en tots. I en els mitjans generalistes, en absolut. Llavors s'han introduït tècniques del feminisme, el funcionar horitzontalment, la participació igualitària, el respecte del temps, dels espais, la necessitat de cures en aquests mitjans feministes, tot i que entre cometes, però almenys s'estan intentant introduir, però gens en les redaccions, com deia, generalistes. Tant és així que ara fa 2 edicions, la Independent treia una altra vegada un manifest de portada de la jove periodista Alba Carreras, on explica i demostra la gran resistència per part dels homes periodistes a transformar feministament les rutines de redacció i no parlem quan hi ha maternitats i afers personals de cura d'avis, de pares, entremig. Pel que fa al llenguatge, també des de la Independent hem seguit uns criteris clars, que és els de la doctora en Filologia Clàssica Eulàlia Lledó, que té diversos treballs sobre llengua i especialment de llenguatge no sexista a les institucions. Personalment també vaig tenir una experiència molt bona quan vaig ser directora de la revista Entre Acta, que és una revista d'arts escèniques que n'ha parlat, que vaig tenir la sort, clar, s'ha de dir, que tenia Carme Sansa com a responsable de la vocalia de cultura de l'Associació de Directors i Actors de Catalunya, l'actriu Rosa Andreu, la periodista Isabel Fuentes, Andreu Solsona, un gran comunicador que havia format part del Joglars, i bé, entre tota aquesta gent, en Pere Martí, tots aquests periodistes i comunicadors vam poder crear, jo crec, l'única pràctica comunicativa, bona pràctica comunicativa que no sigui de medis o d'associacions feministes, amb gènere inclusiu, no sexista, no racista, etc. Durant una junta, la propera junta ja els hi cuia massa aquestes transformacions. Però és una de les millors experiències que tinc com a periodista. Després, ara, per exemple, suposo que totes esteu, en el cas d'Argentina, també a l'Estat, amb el tema de la inclusió d'identitats trans i queers. A Argentina van començar amb molta força, amb introduir elles, a l'Estat també, al Ministeri d'Igualtat i Podemos. Al cas català, la introducció d'elles està costant més. Està impulsat pel moviment LGTBI Care i també en part de la política institucional de l'ICD. Nosaltres, personalment, hi estem reflexionant, perquè evidentment hi ha llibertat d'emprar-ho per cada articulista, cada periodista, i estem debatent-ho, perquè és evident que l'important és reconèixer una mateixa quan t'anomenen. I, per tant, no es pot tancar endebades així, sense reflexió, aquest tema. L'altre tema que volia parlar-vos era de l'agència feminista en el discurs oficial i en el moviment feminista i com s'ha de tenir una agenda pròpia. Aquesta evolució ha estat un procés, perquè és evident que des de les institucions tenen un doble rasant. Per exemple, en mitjans de comunicació, per exemple, en justícia. I moltes vegades fan apropiacions i males transformacions d'actuacions de moviments socials. Jo, per exemple, em va saber molt de greu quan va haver de parar la cooperativa Tamaia, que hi havia amb Beatriu Macia davant. Per mi això és un fracàs, i és un fracàs degut en part a les pròpies institucions.
o a la justícia quan s'estan fent campanyes contra la violència masclista i tenen una colla de personatges terriblement patriarcals al capdavant dels jutjats. És una reflexió que m'hi ha ajudat, ho he de reconèixer, la filòsofa Fina Birulés, i també l'esperit sempre crític que tenen a Cala Dona, per dir una cosa més col·lectiva. Però, evidentment, el formar part d'aquesta xarxa internacional de periodistes en visió de gènere, que fa no només que estiguem treballant en xarxes i anar a les trobades internacionals, sinó que suposo que les ganes i el sentir-se ben acompanyat fa que quan anem de vacances, per exemple, fem vacances a casa d'aquestes companyes o vinguin a casa nostra i, per tant, tot això ens va creixent un sentit internacional que ens està posant al dia contínuament. Així doncs, jo crec que el moviment feminista marca la seva agenda, almenys nosaltres, des de fa més de 15 anys, des que vam constituir aquesta xarxa, i que moltes, les que estem ara en mitjans feministes directament, alternatius, doncs ens va més bé. Les que estan a mitjans o redaccions generalistes, doncs, pobres, la veritat és que han de picar allò, pedra picada, que es diu han de fer. I això que tenim, defensores de gènere, d'agències, i tenim recomanacions en molts temes, però realment hi ha tanta resistència que a mi se'm fa difícil ser optimista en aquest tema. Sí que soc optimista en l'agència pròpia, en l'agenda pròpia, quan, per exemple, hem fet campanyes de defensa del medi ambient amb incardinació als fòrums socials mundials o, últimament, que vam sumar-nos a les denúncies i els missatges de MeToo. Per mi aquest ha sigut un èxit. També he de dir que al començament de la xarxa internacional vam fer una agenda molt pròpia contra els feminicidis i la trata. I, per tant, aquests temes s'han donat a conèixer internacionalment bastant paral·lelament, fet que per mi és un avanç. I després, ara per acabar ja, les claus per un periodisme feminista. Jo crec que us n'he dit bastantes entremig, però resumint-ho molt, i com deia la periodista Sara Lovera, el periodisme ha de ser democràtic, de la veritat o la realitat i d'observació de les diferents vides. El bon periodisme, les bones pràctiques, també en la jerarquització de les notícies, no només en la redacció, sinó en la jerarquització. Per què traiem aquesta notícia i no aquesta? Per què davant? Perquè a les redaccions, evidentment, qui les conforma com hi som, en les fonts, evident, i després no oblidar que el periodisme feminista va néixer també per denunciar la falta de drets de les dones i, per tant, per impulsar on sigui a la defensa dels seus drets humans. També com nomenem les coses, no m'ho voldria deixar, o els fets, per exemple, tall d'exemple, no és el mateix dir gestió subrogada o ventres de lloguer. Aquí hi ha molta ideologia de fons i ens hauria de ser fàcil reconèixer això. I, per altra banda, també les guies pràctiques que hem anat elaborant a diferents països del món, també a Catalunya, algunes que n'hi ha sobre LGTBIQ, violència, per suposat, salut de les dones, migració, bellesa, infància. I jo personalment estic interessada en el tema de la bellesa i l'edadisme. És un tema que potser ara, recentment més per psicologia, tinc moltes ganes de treballar. Em sembla molt important aquesta identitat de persona i de dona gran. Sí. I aquí acabaria. Espero que us hagi fet un repàs així. I tant, i molt interessant, com sempre, un plaer escoltar-te, Tona. Neus, et sembla si donem pas a les preguntes, si és que n'hi ha, i vols gestionar-les tu, Neus? Com ho fem, les preguntes, si n'hi ha? Com he dit abans, per preguntes, si algú vol intervenir pot aixecar la mà amb el botó o bé demanar pas a través del xat. Mentre, com que també ens queden aquests últims 10 minuts, jo convidaria l'Anna Mercader, presidenta de 50-50 i, diguéssim, alma mater del Fòrum Hipàtia, que porti el seu punt de vista amb
una espècie de conclusions. Bueno, mira, d'entrada, moltíssimes gràcies. Ha sigut una classe magistral de totes. Tona, Lourdes i Sara. Vull dir, nosaltres hem estat enfocades, Hipàtia, des de fa 3 anys, a mirar, a buscar els punts comuns que ens uneixen per poder avançar amb la lluita feminista, i els punts comuns que hem vist que ens uneixen és l'economia feminista i és la creença bàsica, fonamental, de que les dones juntes són més fortes i podem arribar més lluny. I que no podem consentir que des del poder patriarcal i moltes vegades des de les institucions ens separen, ens divideixen i procuren que no anem unides. I això no ho podem permetre. Aleshores, aquí em sembla que ho ha dit la Tona, que tenim moltes coses ens uneix. A mi m'agradaria que totes, sempre que veiem o escoltem que algú diu alguna cosa en contra de l'altre, en contra tal, intentem mirar sempre què ens uneix perquè així serem més fortes. Perquè el poder patriarcal és molt fort. És fort i nosaltres que estem, les empresàries, les que estem a les institucions, les directives de dins de les institucions veuen la quantitat de reticències que hi ha, tal com ha dit la Tona, reticències obertes, declarades, reticències molt súbtils, que no ens deixen fer la feina. Mireu, una de les coses ja l'ha dit la Tona. Quan vaig veure que havia de plegar la cooperativa Tamaia, vaig pensar, o sigui, hi ha maneres d'actuar des de la jerarquia patriarcal. Abans ens cremaven, abans ens tancaven a les presons. S'ha parlat aquí dels drets universals i de la transversalitat. La Revolució Francesa va fer només els drets dels homes. I encara estem aquí. I encara la Declaració Universal, tal com ha explicat la Marta, qui l'ha fet, la visió encara és una visió masculina i una visió patriarcal. Per tant, que tenim molta feina a fer. Llavors, ara no ens cremen ni res de res, ni ens tanquen a la presó, però ens treuen tots els recursos econòmics i ens deixen en el marge. I sense recursos econòmics no podem fer res. Els recursos, com ha dit molt bé la Sara ha presentat, que m'ha interessat moltíssim, la visió aquesta de la sostenibilitat de la vida. Nosaltres, des d'Hipàtia, precisament quan va passar allò del Covid, vam elaborar un manifest signat per més de 40 associacions i el que preteníem era posar al centre a les persones. I vam posar un plec de 15 conclusions i reivindicacions que encara no se n'ha complert cap. I posàvem al centre la cura de les persones, que era sine qua non per tirar endavant el progrés econòmic i social de Catalunya. Doncs encara estem igual. Hipàtia ho estem fent amb voluntariat i amb la voluntat de totes nosaltres. No hem rebut ni un duro, malgrat ho hem demanat, i la Neus, que ens coordina totes, ho sap perfecte. Llavors, sense recursos naturals, sense recursos humans, sense recursos econòmics, no podem fer res. Però podem fer, si ens unim totes, ens solidaritzem i lluitem juntes i no permetem que se'ns divideixi unes a les altres. I exigim a les institucions que el 50% de la població ha d'accedir als recursos econòmics i a tots els pressupostos i a tots els recursos de l'Estat. Per tant, que jo crec que han sigut unes conferències molt bones, magistrals, hem après moltíssim i acabaria dient la frase que ha dit la Lourdes: canviar la vida de les dones per canviar el món i canviar el món per canviar la vida de les dones. Res més. Moltes gràcies a la Marta, que ha sigut la coordinadora d'aquest fòrum. Què hi ha, Lourdes? Neus, Marta, si voleu... No sé si hi ha alguna pregunta o tenim 5 minuts nosaltres per llançar alguna pregunta.
Gràcies, Anna, per les teves paraules. Marta, no m'ha arribat cap pregunta, si vols... Crec que tenies algun comentari, no? Neus, mira, perdona, se m'ha ocorregut una cosa. Els voldria demanar a aquestes 3 ponents tan meravelloses, que com quatre, perdó, perquè la Marta també ponent, que com el pròxim fòrum Hipàtia és sobre la violència, però una violència, no violència física, una violència mirada amb visió de dona, violència estructural i les causes de la violència, sí que podríeu fer una frase, una aportació a aquesta taula rodona que es farà el mes de novembre, que és el mes de la violència contra les dones, des d'aquest punt de vista holístic i des d'aquest punt de vista transversal, perquè no podem agafar tantíssimes ponents, no sé qui seran, 4 o 5, però feu alguna aportació des dels vostres punts de vista i li podeu enviar a la Marta perquè ho podrem llegir-ho. Molt bona idea. Jo llanço 3 preguntes i tindreu 1 minut per respondre-la, perquè ens queden 5. Primera seria com posar en pràctica la interseccionalitat, com poden posar en pràctica la interseccionalitat les dones empresàries en el seu propi entorn, seria una. Sara? Com va ser la reacció, Lourdes, d'aquest enfocament de gènere i drets humans quan es va posar en marxa tant per part de l'administració pròpiament o del sector de la cooperació? Otona, com també les dones empresàries poden comunicar des del seu propi àmbit d'espai de poder, també de la seva pròpia empresa, com poden ser també agents de canvi i de transformació a través d'aquesta comunicació empresarial que podria ser també feminista. Jo sé que dona molt de sí, però si voleu amb una frase respondre... Si vols jo, que aniré molt ràpid, no? Evidentment, escrivint i explicant, perquè si no s'escriu i no s'explica, no consta. Una altra cosa és que t'ho publiquin, però almenys escriu i fes-ho. I evidentment que a la Independent ho podem publicar, òbviament, hi ha altres mitjans, i a més avui amb internet i això, s'ha d'escriure les coses i s'han de publicar. I l'altra és una idea que ara, perdoneu que no me'n recordo el nom de la periodista que ho fa des de fa molts anys, és que fa com unes píndoles setmanals de frases del que ella està pensant, no? Però que això jo ho trobo molt interessant, per exemple, per una associació, no? Com Hipàtia, no? Allò fer, després de cada trobada que tenen, una píndola i amb un missatge, no? Ben enquadrat. Recordo, per exemple, també que la Minovis va fer una cosa durant un temps a la Independent, que ho hem perdut, que eren les targetes vermelles. I feia també com un paràgraf de targeta vermella a qui s'ho mereixia, no? Però com que era ella l'ànima d'això, després ja no ho va fer i s'ha perdut, però jo també ho penso, que s'haurien de recuperar aquests flaixos, no? Com píndoles, targetes vermelles, etc. Gràcies, Tona. Lourdes, si vols respondre tu i després la Sara. Vale. Bueno, doncs en relació a quines van ser les reaccions, jo crec que vam tenir aliades, o sigui, gent que s'ho va creure des d'un inici i que tenien clara aquesta aposta que es volia fer, i aquestes aliades van ser tant a l'administració com també a les entitats de cooperació, a diferents ONGs, però evidentment van haver reticències i sí que és veritat que es va haver de fer molta pedagogia perquè hi havia gent que no entenia, no? Aquest enfocament no es tracta de deixar treballar altres drets, com pot ser el dret a la pau i a una vida lliure de violències, o no implica deixar de treballar el dret a l'educació o els drets econòmics i socials, sinó que es tracta d'incorporar en aquest dret a la pau i a la vida contra les violències, incorporar, com deia la Tona, la resolució 1325, o incorporar en tots els drets aquesta mirada de drets humans de les dones que no s'havia tingut present o s'havia tingut present de manera molt sucinta. Llavors, jo em vull quedar amb aquesta mirada de que van haver aliances i gent que s'ho va creure des d'un inici, també a nivell tècnic dintre del propi equip de l'agència, i com a tot, hi havia gent que no va ser tan aliada i que posava com molt en qüestió
aquest tipus d'enfocament. Potser sí que destacar el que... Clar, el moviment feminista ara, almenys a nivell de discurs, és com molt més fàcil que l'any 2014, que no és que hagi passat molts anys, però, ostres, jo sí que recordo aquell exercici que feia Marta, de veure quantes vegades deien feminisme en el pla director, perquè, clar, parlar de feminisme no estava com tan ben considerat a nivell d'administració i a nivell institucional. Per tant, va ser un aprenentatge i, com dic, amb clarobscurs, amb gent des d'un inici molt a favor i gent no tan a favor. I, com deia abans, crec que el gran repte i que jo crec que hem de posar molt en valor va ser que aquest enfocament entrés dintre de la llei, o sigui, perquè la llei obliga, com deia, que tota la cooperació que es faci hagi de tenir aquesta mirada i aquest enfocament. Gràcies. Sara, donem-li les 8 en punt, però jo crec que podem... Seré molt breu, amb 3 qüestions fonamentals. M'alegra molt escoltar a l'Anna Mercader perquè ella parla precisament del reconeixement de capacitats i de diversitats entre les dones i més enllà de les diferències que pugui haver, i crec que el món empresarial té el poder i té el privilegi de poder fer realitat aquesta pràctica. Llavors, com incorporar la interseccionalitat seria, primer, reconèixer la diversitat de sabers i capacitats i trajectòries empresarials de dones d'altres orígens. I m'alegra aquí tenir a Delia Orellana, que és una empresària guatemalteca que està molt interessada en vincular-se amb les empresàries catalanes. O sigui que jo crec que és important també sumar capacitats i vincles. I l'altra és enriquir amb aquests sabers les xarxes i associacions i plataformes de dones empresàries. No només enriquint amb la participació d'altres dones empresàries de diversos orígens, sinó també quan es vol contractar dins de l'empresa a les persones, també pensar en aquesta diversitat, que Catalunya ja és una comunitat molt diversa, molt multicultural, però encara costa molt posar en pràctica la interculturalitat, que és un repte, i la interculturalitat pot trencar totes aquestes fronteres físiques i mentals que nosaltres parlem i que tenen a veure amb la no convivència, amb les violències. I crec que en el món empresarial, sobretot des de la innovació social i la manera de fer des d'una mirada holística, que va assenyalar Anna Mercader en el sentit de veure tot el sentit més ampli del sosteniment de la vida a través de les pràctiques econòmiques, crec que ahir també hi ha un repte per incorporar aquesta diversitat. Moltíssimes gràcies. Jo reitero el que ha dit l'Anna, és un plaer escoltar-vos a les 3. Moltíssimes gràcies, Hipàtia, per donar-nos aquesta oportunitat. I Lourdes, Sara i Tona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui i per dir tan ràpid, quan us vaig proposar de poder fer aquest fòrum, dir tan ràpid que sí i contribuir a que siguin reals aquests fòrums que estem fent gràcies a l'associació 50-50.